Cardo molt de temps ja que no jugàvem. Hi anava? No. Sí, no? Jo crec que no. No sé, jo em sembla que no hi anava. Jo també crec M'has que no. xutat, Marçal, és falta. Em sembla que això no hi anava ni... L'he tocat jo, No han anat ni el primer... Sí, però jo te l'he apuntat a dins, que tu la cardaves al corner. Va? Martí, on collons ets? Collons, he anat a agafar nitro. Ets a collons? Com han volat molt aquests, han volat He fotut tipus un placat, aquest, Va, let's go. Gol, gol, Àlex, va! Has fet molta volta, Has fet puti vuelta, Àlex. Mira. Àlex, deixa de muntar-me. Està amb zel! Està amb zel, l'Àlex. Aviam... Tinc les meves necessitats. Martí, tio, era meva la parada. Perdó. Aquesta, I aquesta? aquesta també era meva i també me l'ha robat. Aquesta també era teva. Oh, merda, aquesta l'Àlex. Oita, veus? Veus? Una per cadascun. Una per cadascun i a mi no em deixa. Apa, apa. Martí, Què dius? Martí, aquesta era la teva. Aquesta era la teva. Martí. Aquesta era la teva. Meva, Va. centro. Hòstia, no, tio. Oh! Has saltat bé, Ui, ui, ui. Sabia que no el tocaria putos borratxos de merda. Va xutar, Àlex! Parlant de putos borratxos... No vaig al mig. No hi va ningú pel que sembla. No, mira que ho he intentat, Hòstia, que malament. Mira que... Altre. Mira que ho he intentat. Dos cops he Vai, estat. vai, vai, vai. He xutat 2 cops de porteria buida, Dos cops, Ells també. Va, nois, feu alguna cosa. Ah, m'ha xutat l'Àlex. Tens aquesta excusa el tens sempre, preparada, Martí. Ja la tinc. Collons, i sempre és veritat. És que són molt dolents, només els estem guanyant d'un. Acabes de treure la pilota d'en Martí. I gol. De res, amics. Providencial el mestre. Era perquè en Marçal fes aquesta parada. I no Ping, ping, pogués. ping, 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 ping. Que cardes, gol a 500 km/h. Què dius? Que bé que l'has deixat, Martí. Mira la puntuació. Ho he fet expressament. Tot calculat. T'agrada marxar amb el cotxe d'Uganda? Welcome to Uganda! Per què ets molt com tu? Ah. Veus? I pel tubo d'escapament em surt aigua podrida com a Uganda. Martí, una miqueta racista, això que dius, És molt racista. Ah, va pel cul, prima. He anat molt lluny, Molt lluny has anat, Uganda. Oh, que feliç. En lloc? Com a... No. Primils de casa. No, no era això. Aquest no era l'eslògan de Casa Tarradellas, Martí. Sí, a casa Tarradella. Primils de casa. No, espera. Ah, jo he vist el de la teva. A la ràdio fa molta més ràdio que la teva. A la ràdio no he sentit. Pues És volat. volat. Va, aquest no sortirà al vídeo. Ja m'ho penso, això. Ja m'ho conec. Bueno, pots posar la part aquesta que dius que no sortirà al vídeo. Mai ningú el veurà. Sí. Molt forta. Martí. Oh, palo. Bueno, això és el Un palo, palo, molt. Un palo, nano. Te'n recordes a l'escola quan jugàvem amb una paret gegant i el pal? Molt banderín de córner, aquest pal. Martí, tio! Vaya, tio! Merda. Que Gràcies. carda, aquest. Gràcies pel boost. Àlex, sisplau, Ja el freno, tu! S'ha d'equilibrar, s'ha d'equilibrar. Àlex, sisplau, Anaves massa ràpid i he dit, no. Ah, ja és de dins aquesta, ja és de dins, no la toqueu! L'Àlex! Què hi feia l'Àlex tan amunt? Sí, sí, a la que s'aixeca de terra ja el sabem com va això, No sap ni ell com va.
Bé, Àlex, bé, gol, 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 gol! Queda dit gol, queda dit No, gol! va fora, va fora. I què, mira. Li ho has dit, li ho has dit. Oita, ui. Sí, me l'enduia, Ah, la Quasi bé li faig el tenim votant. Bona. Gol! Deixa-la! Gràcies. Gràcies! Àlex, que ho podies tornar a fer enfadar molt. Raging Rocket League. Mira. Ui. De què ha anat, Bé, sí que m'hagués enfadat, sí. Un bonic. Va, xuteu-la, sou dos. Jo ja deixo que hi vagi l'Àlex perquè Vull. aquest tampoc sortirà. Va, Salimo! Oh, Àlex! Oito, va. Què? Va. No, tinc nitro. No, no nitro, no importa, no importa! Ah, No! Sort que s'ha passat de llest, aquí. Àlex no, que no la paris. Què cardes, nano? Què cardes? La gol! No! Hauria sigut tan bonic! Oh, quin és més barat i més bo? El Teja, que és com una marca així blanca que està en algun súper. No sé si és ben bé blanca o realment és una marca concreta. Que bé que ho estem fent, això. No està jugant l'Àlex, és un puto! Que bé que ho hem fet, això, L'Àlex Martí. és un puto! Mira què hem fet, Martí. Està fent Messenger, està fent Messenger. Però encara, és que som molt dolents. Va, Martí, fes alguna cosa. Ben fet. Va, barret! Àlex, ha sigut M'ha arribat, m'ha arribat. Àlex shits the bed. M'ha arribat So ell. hard. Martí, una Ah, miqueta. merda! M'he quedat sense fuelle. No, falta, si cal. Apa, nano, vens. I l'Àlex me la fa a mi. T'has gravat el meu davant, mira això, mira això. Què collons el teu davant està tomant pel cul de la pilota? Ui. Epa, Oh, va, nois. Va, Àlex, deixa-me-la. Va, collons! Martí. Hòstia Amb el puta. factor Àlex, i t'ho juro que l'he liat aquí. Sí, però si te l'hagués tocat, llavors, perquè me l'has tocat, que anava a dins. Ja, per això, perquè normalment la toques. Normal o de dreta? Enorme, el de la dreta. Aquest de l'Àlex sí que sap el que és bo. Que bé. Que ens ho passem! Bueno, nois. Va, Ei! mica en mica. Que tot i que no Us en em recordeu molaven dels gaire. jocs fets en flash, mica de por. d'estampar coses contra coses? Tenen una mica de por. It was at this moment Martí, I knew he fucked up. l'Àlex Volia acaba de treure- carregar un placatge en en Martí. La volia treure i t'has posat a sobre la És que a més ho he vist en Martí. primera persona, l'hòstia que t'ha cardat. Jo no sabia pas què passava aquí,